Que bona! És que la castanya la cuina molt bé. Cuidado que crema! Castanya! Així sí que estan bones. Millor, Saps, castanyera? Estan bones, Que ben dinats, Això sí que crida, S'ho quedat bé, ben plens? Perquè no heu deixat ni una, Les heu menjat ben totes, No en queda ni una? Ni una, No pot pas ser això. Com que no, si sou uns glutons? Oh, Per aquesta llet. clar, aquí hi ha tota aquesta colla d'amics que ens han vingut a veure. Petit, voleu Voleu castanyes? castanyes? Gratis. No us hem sentit, voleu castanyes? Sí! Voleu castanyes, tranquil. Ara què fem? Què passa, allò? Com he sigut dolent, tinc una sorpresa. Una sorpresa. Heu de venir tots més a prop aquí sota l'escenari? Veniu, cap aquí davant. Cap aquí davant. Tota la canalla. Què portaran, no? Això, que ho vols, això? Muchas gracias per vindre. Moltes gràcies per haver vingut, esperem que us hagi agradat. Al final de tot, això sense ànim de lucre, al final de tot hi ha un barret on es pot donar la voluntat que anirà directament cap a l'AMPA de l'escola. Moltes gràcies!